estan destruint no solament Ciutat Vella, sinó Barcelona, la ciutat. I la veritat és que és molt preocupant. Actualment avui pretenen, que no podran, aprovar un pla, la modificació, diuen, del pla d'usos del 2010, però de fet és un pla d'usos nou que modifica l'anterior en el sentit d'ampliar el districte fins al paral·lel. A més, dona peu a que es puguin fer hotels, edificis protegits. En contra, perquè això s'escapa una mica al control. Si el que volen és muntar una espècie de Disneylàndia, jo estaré sempre lluitant en contra, perquè està massa massificat el turisme, diguéssim, no? Penso que han deixat que es desbordi, no? A més, són carrers una mica estrets i dintre d'aquests carrers, que són antics, munten negocis com si estiguessin al Passeig de Gràcia, amb la qual cosa creen molts obstacles de la gent, van taps, llavors els que no poden passar la gent, sobretot els caps de setmana. I després una cosa molt preocupant també és la qüestió de zones de tractament específic, que nosaltres, el casc antic, ens afecta el que nosaltres en diem el forat de la vergonya, que ells en diuen Pou de la Figuera, que permeten obrir restaurants a tot el voltant i quan hi ha un restaurant el que ens posen també és una terrassa. Aquesta cosa que jo ara reivindico que és oci quilòmetre zero, o sigui que la gent es mereix a casa seva, sincerament. O sigui, jo reivindico oci quilòmetre zero. Jo, veïna Ciutat Vella, em vull divertir aquí, a l'Antic Teatre i en els meus jocs. I jo crec que alguns, divertir-se a la seva manera, que és emborratxar-se, ho poden fer a casa seva perfectament. Per tant, realment, també el problema de l'oci, no? Aquesta degradació, quan un passeig a la nit per els seus carrers, perquè fem una acció avui perquè estem en contra del pla d'usos de Ciutat Vella. I ja fa temps que ens estem queixant i reivindicant
i volem que ens escoltin a l'Ajuntament i l'Administració. I, bueno, i aquesta és la tasca que estem portant fa anys. Vale, bueno, a mí lo que me parece el plan de uso es, primera, que estando en democracia lo que hay que hacer es intentar establecer los canales suficientes para que la gente pueda participar. No basta con colgar un anuncio, un edicto, carteles por la calle, etcétera, etcétera. Muy bien que la gente le cuesta participar, pero hay que poner los cauces para que pueda hacerlo. Hay cosas en el plan de usos que no se encuentran en Internet. Es decir, hoy en día podemos pedir la tarjeta sanitaria europea por internet, en dos días la tenemos en casa, que viene de Madrid, y en cambio no podemos consultar los proyectos de la ciudad. Y si los podemos consultar hay que hacer, bueno, es un laberinto. Que si quieren utilizar las famosas TIC, pues que lo hagan, que cundan con el ejemplo, que escuchen más a la gente, porque en teoría todo lo hacen por nosotros, pero resulta que no nos pueden atender porque el colectivo es lo más importante, pero es que el colectivo está hecho de muchas personas individuales, si no, no sería colectivo. Que escuchen más a la gente y que no escuchen solo a los poderosos. Que se acuerden de lo que dijo una vez el señor José Luis Rodríguez Zapatero, pero que no hizo. Y es que sean fuertes con los poderosos y débiles con los débiles, no al revés, porque si no es muy fácil.